Romario heeft plotseling ruimte en kan van heel kort uithalen. En daar is toch weer het doelpunt. De hele avond nog niet gezien. No és habitual veure Romario da Souza lluny de la porteria rival. En el partit contra l'Esparta, va rebre fora de l'àrea, va fer un control orientat i no s'ho va pensar. Veient Haro avançat, va xutar amb molta visió de joc, una altra de les virtuts del brasiler. Els gols de Vasalina sempre són espectaculars. Aquest que li va fer al València va impressionar tothom. Menys a gust Kidding, l'entrenador del València, aleshores tècnic del PSV. Ell ja coneixia el que era capaç de fer Romario. I aquest altre contra l'RKC, després d'un servei de Frank Brueghelen. Tampoc no va estar gent malament. I ara Romario! Ineens op Romario, mooie bal van Kies. Oh, Romario, nam hier mooi mee met de hak. En hij moet weer scoren. Ah, hij doet hij. Prachtig doelpunt, PSV. En el cos a cos, en l'un contra un, Romario és dels millors especialistes del món. Frega sempre el fora de joc i quan els àrbitres no tallen la jugada, sol acaba amb el porter terra i la pilota dins de la porteria. Una altra vegada en contra de l'Ajax. Romario contra Larsson. Un contra un. La pilota a gol. Romario Sosa Faria. Hij is terug bij PSV. En hij scoort. El fred de l'hivern holandès obliga Romario a jugar amb guants. Amb guants o sense, en el cos a cos dels porters no hi tenen res a fer. En dat laat Romario zich natuurlijk niet ontgaan. Romario, Denak PSV, contraatac. Control amb la dreta, dribbling amb l'exterior del peu dret i xut, naturalment, amb la bota dreta. De nou l'Ajax. L'internacional holandès Frank de Boer no pot fer res davant la velocitat de Romario i cau. Menzo ja no té opcions de parar-lo. Romario torna marcant un partit de responsabilitat. Contra Willem II, Romario va fer un gran gol. Va creuar el mig camp amb els defenses materialment penjats del coll, abans de batre per baix el porter. El gol el va anar a celebrar amb un fotògraf. Les celebracions dels gols que fa Romario són peculiars, motiu de comentari. Aquest esclat davant de l'Ajax n'és un bon exemple. Petita cursa amb el braç d'un dit aixecat, el senyal de la creu i les abraçades dels companys. Un ritual que sempre es repeteix. Un contra un, o millor un contra tres, i gol. Petita cursa contra el Barcelona en la pretemporada del 91. Va deixar asseguts Ricardo Serna i Andoni Zubizarreta abans de marcar. Romario però no oblidarà mai aquest un contra un. Es jugava un Denak PSV al març del 90. Romario marxava tot sol contra el porter quan després de xutar el defensa Gentile el va colpejar per darrere. Darfat Romario. És per recolzar-se. També amb l'esquerra va marcar un dels tres gols que li va fer a l'Esteaua de Bucarest en la Copa d'Europa de la temporada 89-90. Segons Romario, aquest ha estat el seu millor partit des que és jugador professional. La cama esquerra de Romario serveix de recurs, de segona opció. Xuta amb la dreta, atura el porter i xuta amb l'esquerra gol. Contra la Sampdoria de Gènova en va marcar un de similar. Xuta amb la dreta, aturada la Palluca i xuta amb l'esquerra. Control. Conducció. I passada amb la cama dreta. Pilota a l'espai i xuta a porteria. Una manera d'entendre el futbol ben fàcil.
un futbol vertical, ràpid, directe. El Madrid va poder comprovar com, tot i la seva curta estatura, 1,68, Romario és un bon rematador de cap. Un bon salt i sobretot una bona col·locació li permeten marcar també amb el cap. En aquesta segona oportunitat, el pal va salvar Bullo. El segon gol del seu partit màgic contra l'Steaua de Bucarest el va marcar també de cap, a l'altre pal d'on va volar el porter Silvio Lund. Contra el Volendam va marcar els tres temps que marquen els cànons. Salt, gir del coll i cop de cap a baix, al pal, on fa mal el porter. També va ser un gran gol. Però encara n'hi ha més. Aquest contra el Wageningen. Romario. Aquest altre contra el Feyenoord. Després d'un gran servei de Gerald Vandenburg. Contra el Twente, amb els mateixos protagonistes. Jugada de Romario. Centrada de Vandenburg. I el gol del brasiler, una autèntica metralladora pels porters.